I els fills sense els pares i els pares sense els fills. I xiques al cinema amb les cames obertes i una mà entre les cuixes. I el rosari en família. I el peó que es mata caient des d'un andà. I l'home que fa el pa. I a qui porta un metre per saber el tamany es caient del taú. I com hi ha els ferroviaris que treballen la nit de cap d'any als forats de les piques. Hi ha l'assessora, un llum brut, groguell, esperant. Mentrestant, la portera s'emborratxa de vi i pixa per l'escau. I la filla té por. I el marit està fent tu amb la dona del metge. I els tramvies terribles amb l'enrenou dels ferros. I el metge que es dedica a trencar les anous. Mentrestant, la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes amb un compte mamella. I el fill de la malarpa, que s'ha mort fa 3 dies, plora i plora i encén un ciri, posa el ciri a l'ampolla del vi i contempla la Loren. I llavors la suïssa crida pel passadís i el cosí la segueix brandant el canelobre. I la xica que es gita més aviat que mai i un fred com una mala li puja per les cuixes i en un instant que pensa que té el punt més petit. I els veïns que s'han mort, els dos intoxicats l'altre dia, i la mare i la filla no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates. I el cosí i la suïssa que dormen brutalment, i el canelobre encès, el cobert francès, les cortines enceses i tot el pis encès. Els nobles cavallers enterrats en els claustres, mentrestant la portera pixa pels escalons, i el marit no pot més, i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu: fill de puta, i se'l pica entre cames i tot es pega foc. I la nena que plora sola a la porteria, i les inscripcions obscenes dels comuns, i el crani botant per tots els escalons.